interactuar amb el programa, si us ve de gust. Expliqueu-me. Totalment. Jo necessito la vostra col·laboració total. La meva idea és que us convertiu en periodistes, que vosaltres feu aquesta part del programa. Jo que us inspireu de cop i volta, doncs a mi em va passar el mateix. T'ha passat, eh, Cassirola, tu també? T'inspires? Arribo a les botigues i... I t'inspires, no? I m'inspiro. A mi em va passar amb els mòbils. Tothom té mòbil, tothom té mòbil. El públic teniu mòbil, no? Quasi tots. I jo, però l'altre presentador, el que decía lo de que chulo, no? Que no paraba de decir que chulo, no? ¿Te acuerdas? ¿Pues tú qué? ¿Este tío? ¿El Jordi voy a estar en la tele? Bueno, sí, el tenen apagat, però el tenen, sí.